S'ha acabat l'estiu, comença la tardor i potser ara és moment de fer balanç del que ha passat aquests passats mesos. I a mi, francament, m'han preocupat algunes qüestions, com per exemple la violència gratuïta que ha rebut el col·lectiu i que està rebent el col·lectiu LGTBI pel sol fet d'intentar estimar-se lliurement. O, per exemple, l'arribada al poder per part dels talibans a l'Afganistan. O també aquesta lluita diària contra la Covid-19 que continua provocant molt dolor. Hi ha un tema, però, que realment em crida l'atenció, com és el del canvi climàtic, cada cop més confirmat. Llargues sequeres, incendis, temperatures inusuals i molt altes, o les inundacions molt greus, han format part de les notícies relacionades amb aquest canvi. Referent a aquesta qüestió, vaig assistir el passat mes de juliol a una conferència a Torrelles de Foix, on s'exposava el fet de que la ciència intentava reorientar la lluita contra el canvi climàtic, precisament no lluitant contra el canvi, que ja es veia imparable, sinó intentant investigar sobre com les conseqüències del canvi no ens podrien fer tant de mal. La conferència la va fer amb Miquel Rossell, impulsor d'un projecte, per cert, molt interessant, la Llar de la Recerca, que aquests dies ha iniciat la seva activitat. Un projecte, una entitat, que regeixen els propis membres, estudiants de secundària i estudis superiors, que volen tenir un espai a través del qual poder intercanviar experiències, estudiar o, per exemple, organitzar actes al voltant de la ciència de cara al públic. Un projecte molt engrescador que ha rebut també, per cert, l'impuls decisiu de l'Ajuntament de Torrelles de Foix cedint les antigues escoles. Celebrem que s'hagi iniciat i li desitgem llarga vida. Que vagi molt bé.